penya de Bola de Drac. Aquest cop el número 3. Aquest llibre continua la lluita del Goku amb el Tao Pai Pai fins que acaba aquesta lluita. Un cop acaba aquesta lluita, se'n va en direcció al quartel general de l'exèrcit de la Cinta Vermella. Un cop acaba la seva feina al quartel general de l'exèrcit de la Cinta Vermella, en Goku se'n va a buscar l'altra bola de drac. Però es trobarà amb un impediment que el farà lluitar amb uns monstres que no s'esperava lluitar. Fins aquí la crítica d'avui i espero que us hagi agradat i que també us llegiu aquest i seguiu amb tota la resta de la col·lecció. Adéu!